Bé, i per acabar, unes conclusions. Missatges per dur-vos a casa, podríem dir molts. Jo crec que finalment ha de ser un, i és que comunicar males notícies, ja us hem dit des del principi que és una tasca de les més complicades que tenim els metges, tant si ho fem de manera habitual com si ho fem de manera aïllada, com si només ho fem una vegada. Jo crec que sempre costa, i que el fet de comunicar males notícies és un art. Això no està escrit enlloc, no hi ha una manera màgica, no hi ha algú que ens pugui passar el relleu i dir-nos es fa així, sinó que cada un de nosaltres, a través dels coneixements, a través d'aquests cursos, a través de l'experiència, a través de les vivències i de tot barrejat, ens fem la nostra manera de comunicar les males notícies, ens fem el nostre vestit i la manera de cadascú ens sentim millor. Per tot això, tot aquest curs s'ha dividit amb el protocol Espais, que jo crec que l'heu de tenir en ment i que l'heu de seguir sempre que pugueu. I després la resta de coses que us hem anat explicant, i tenim molt en compte les habilitats socials que podem utilitzar i que el que heu de transmetre és la mala notícia, i a partir d'aquesta informació ser capaços de tenir una escolta activa, o sigui, escoltar i sentir el que el pacient us diu, ser empàtics, conèixer les seves emocions, reconèixer-les, compartir-les, però no sentir-les vosaltres, sinó entendre què és el que sent el pacient, i a partir d'aquí hem de ser assertius i hem d'ajudar-lo a que pugui tirar endavant en la mesura del possible. Esperem entre tots que us hagi pogut servir aquest curs i que a partir d'ara us sigui una mica més fàcil, si és que pot ser més fàcil, fer o donar una mala notícia.